Hola! Bon dia, noi! Quanta genteta! Ai, que guapos i guapes! Què, sabíeu que avui ens coneixeríem, Soc la senyora Entitats. Em podeu dir Ente. Ai, és que sabeu, jo visc entre la tercera planta i el terrat del Mas Guinardó. I des de dalt del terrat m'encanta observar-vos a tots i a totes. Però sabeu per què m'agrada tant? Perquè vosaltres, sí, tots vosaltres, sou els meus creadors i les meves creadores. Però és que sabeu què? Que ja m'he cansat d'això d'observar-vos. A veure, què podria fer per sortir d'aquí? Què els hi podria proposar a les entitats? Entidea! Aquest és el test on portarem a terme aquesta entidea. Aquest test porta anys, mogollantíssim d'anys buit a dalt del terrat. El que farem serà omplir-lo. Que emoció, que emoció, que emoció, que emoció. Cada una de vosaltres l'omplirà amb les seves llavors, amb la seva essència, per construir alguna cosa entre tots, totes i toti. El decàleg de les bones pràctiques de Mas Guinardó. I com ho farem això? Doncs penseu que tot allò que construïm entre tots, totes i totis serà per millorar aquesta societat i aquest barri. Buscarem el mirall que ens mostra el reflex de les maneres que tenim de treballar. Li posarem, a veure, una miqueta d'abono. Compromís amb la societat. Necessitem treballar entre tots i totes amb molta col·laboració, sí? Amb diàleg. I aquestes seran les bases d'aquestes llavors que creixeran en forma de decàleg de les bones pràctiques del Mas Guinardó. Que ho heu entès o no? Jo us donaré un exemple i vosaltres, si creieu que és una bona praxis, heu de fer sí! Si creieu que és una mala praxis, no! El primer exemple de tots. Compartir el material amb totes les altres entitats i reciclar, reutilitzar tot el que tenim per ser més sostenibles. Què? Bona! Like! Organitzar trobades. Hola, ¿qué hace? Oh, ¿cómo estamos? Muy bien. Interculturals. Bona! Like! Tots són bones praxis, què bé que ens portem tots, Això de les associacions i de les entitats, quin rotllo, no? Li falta com violència. No us penseu que us faré jo tota la feina. A les properes taules del Mas Guinardó farem que això cobri vida. Anirem creant aquest decàleg de les bones pràctiques. No t'oblidis la teva essència, la teva llavor, per fer que això creixi ben amunt, ben gros. Ens veiem a la propera taula d'entitats del Mas Guinardó i també al canal de YouTube. Like. I com que ja som col·legues, ens podem trobar a la tercera planta, al terrat. O també fent un còctel a la terrasseta del bar. Fins aquí la connexió de la senyora Enti amb tots vosaltres, que us vagi molt i molt bé la feina. Ens veiem a la propera. Enti. És el Mas Guinardó. És el Mas Guinardó. És el Mas Guinardó.